Des de l'anterior episodi, un imprevist ens obliga a tornar a casa. Però 4 setmanes més tard, l'aventura continua. Som Lluís i Núria i això és... Bon dia des de Tbilisi. Hem arribat de matinada i per fer temps, perquè està tot tancat, hem vingut a descansar al jardí de la catedral de Sameva, que és la catedral més gran que hi ha a Geòrgia. I he de dir que és un lloc fantàstic. Baixem cap a la ciutat, que ja estarà desperta. I de sobte, el contrast. El pont de la Pau brilla com si hagués acabat d'aterrar d'un altre món. Aquest és el pont de vidre, Pont de la Pau. Va ser un toc de modernitat que va voler donar l'Ajuntament de Tbilisi per llançar-la al panorama turístic europeu. És xulíssim. El vidre i l'acer ens condueixen cap al Tbilisi més antic. I seguint el traç dels carrers, apareixen en tot el seu esplendor els antics banys. Estem al casc antic de la ciutat. Això són els banys de sufre que remunten a la llegenda de quan el rei Gorgo Sali va crear la ciutat veient brotar aigua calenta del terra. Aquesta és la vista dels banys des de l'exterior. A les cúpules és per on surt l'aire calent. Els banys, entre la seva història, van sorprendre el mateix Alexander Dumas i a Pushkin. Ens endinsem al casc antic fins trobar-nos amb l'església Sioni, que apareix plena de vida perquè és diumenge. Els cants omplen la nau i s'escolten fins fora. Hem d'entrar. El mateix carrer ens porta fins l'església més antiga de la ciutat, Anchishati. És petita i plena d'ànima. I uns passos més enllà, la ciutat torna a canviar. Aquest és Sant Jordi, que és el patró de Geòrgia. L'Ajuntament que està al fons. Som a l'avinguda Rustaveli, amb edificis nobles i façanes elegants. Aquest és el Parlament on periòdicament hi ha manifestacions contra el govern prorus. De fet, està ple de pancartes a l'entrada. Un dels cartells fica sanció Ivanishvili, que s'entén que deu ser el president, que com hem dit és prorus i ha trencat relacions amb la Unió Europea per l'ingrés de Geòrgia. Continuem visitant la part més moderna de la ciutat. Darrere uns finestrals
veiem el que sembla un cafè o una gran llibreria. No n'estem segurs. Encuriosits, entrem a visitar-la. Hem entrat en aquest edifici pensant-nos que era un cafè i sembla ser que és una llibreria o una biblioteca. Mira, és espectacular. Està fet amb formigó i està ple de plantes. I aquí llibres i més llibres. Hosti, que bonic. A la banda interior hi ha aquest parc cafeteria, tota una zona oberta, que ve a ser un pati interior amb aquest passadís. Veieu on porta? Mira quina passada. És com un gran pati. Al fons hi ha jovent, sentat, prenent alguna. Ha estat un dia intens i les cames ja ho noten. Tornem cap a l'allotjament, a sopar i a descansar. Estem al metro de Tbilisi. És molt vertical, 120 metres. Mireu, la línia recta sembla que estigui inclinat. Mira quina cosa més vertical. Anem a menjar en este restaurant, que hi ha els plats a vista i pots demanar el que vulguis. Estos són els plats que hem de triar per sopar. Això és puré de patata. I això d'aquí davant són sopes. I les croquetes sembla ser que són de patata i de pollastre. Anem a veure què hi ha a les altres safates. I aquí hi ha un capellà ortodox que també ve a sopar. Aquí tenim els plats freds. Arròs fred, remolatge, pastanaga. Soparem aquí. Què t'has demanat tu? M'he demanat al japsankali o alguna així, que ve a ser un estofat d'aubergínia, pebrot i una mena de croqueta de patata. Jo m'he demanat algo més clàssic, un mini kebab, puré de patata, i ara Anem a provar? menjar. Sí, Anem a provar. a veure com està. Està fet. És el que s'espera d'una mena de samfaina. Molt bé. Molt bo. Al final hem fet un poti-poti i ets un partit tot. Estem allotjats al barri de Aplavari, que és l'antic barri armeni, i és un barri local, no és gens turístic. Ens va perfecte perquè podem comprar fruites, verdures. De fet, comprem tomàquets amb aquesta petita botiga, cogombres i fruita per esmorzar sobretot. Es nota que és primavera i és temporada de cireres, maduixes, nabius, puercocs, passada. I les parades de flors també són molt habituals a Geòrgia. Ne veiem a totes les ciutats, als parcs, als basars, n'hi ha per tot arreu. Avui anem a pujar a la fortalesa Narikala i a veure la mare pàtria, però està dalt de la muntanya i així que agafarem el telefèric, que és molt més còmode i molt més xulo. Anem a pujar, sembla que gairebé no s'apara.
cap a la Mare Pàtria, que és una estàtua gegantina. És un dels llocs més emblemàtics de la ciutat. Trobo que això ja ho he dit, però és que hi ha moltíssims llocs emblemàtics aquí a Tbilisi. A una mà té una copa de vi per donar la benvinguda als amics, que simbolitza l'amistat d'aquesta terra. I a l'altra mà té l'espasa, que simbolitza la lluita i la resistència d'aquest poble. Des d'aquí dalt podem veure una de les parets de la fortalesa Narikala, que està completament sobre les roques. Doncs està en obres. Està en restauració, així que no es pot visitar. Bueno, les vistes aquí dalt són molt maques de totes formes, així que ha valgut la pena pujar. Als peus del funicular es troba el Parc Rike, un espai verd i modern des d'on destaca una estructura metàl·lica en forma de tubs molt estranya i enigmàtica. Els tubs foren concebits com a sala de concerts i d'exposicions durant l'època d'Ivanishvili. El projecte fou criticat durament per prevaricacions i els tubs mai han arribat a funcionar. De fet, sembla que l'obra no està acabada. I per acomiadar-nos d'aquesta capital tan bonica, pugem cap al Palau de la Reina d'Arejani, d'on hi ha unes fantàstiques vistes.